Bé, doncs, moltes gràcies, Elisenda, Xavi, Ignasi. I allà, per part meva, donarem una mica les reflexions, informarem sobre les reflexions i les propostes de Solidaritat Catalana per la Independència, el que hem anat plantejant aquestes darreres setmanes. I en primer lloc, anunciar-vos que ha arribat el moment de desvetllar el gran secret de com es fa la independència. És el gran secret que avui, per fi, ha arribat el moment de desvetllar. I aquest gran secret és el següent: la independència es fa fent-la. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, permeteu-me haver començat així tan breu perquè al final és així. És a dir, al final ha d'haver-hi unes persones i uns col·lectius i unes organitzacions que tinguin la valentia política de fer-ho. Perquè tota la resta ja ho hem anat fent. Ja fa molt temps que se'n parla, ja fa molt temps que es mobilitzem, ja fa molt temps que membres del Consell Assessor de la Transició Nacional han fet propostes, ja fa molt temps que els arguments divulgatius ja s'han estès per tot el país i finalment sabeu què és el darrer que queda per fer? Doncs fer-la. I a més, vull dir també el següent, i és que la política catalana avui viu de renda institucional. És a dir, viu de renda d'un senyor que l'any 1931, que es deia Francesc Macià, quan li preguntaven, diu, escolta, i això de la república com es fa? Doncs va dir, fent-la. Perquè resulta que va guanyar unes eleccions municipals el 12 d'abril del 31 i el 14 d'abril del 31 va sortir al balcó del Palau de la Generalitat amb el suport de tot un poble i la va fer, la república, i la va fer. I escolteu, si hagués estat 15 anys preparant les estructures de república i després hagués estat 15 anys més parlant amb els registradors de la propietat per veure com els recuperava les competències que devien tenir ja en aquell moment delegades, doncs escolteu, encara hi seria el fons 12 i el fons 13 i encara hi seria tota la monarquia espanyola entre nosaltres. És a dir, hi ha un moment que les coses s'han de fer i s'han de fer amb confiança i amb determinació i amb un poble al costat. I així és com ens en vam sortir en aquella proclamació de república que va donar lloc a l'Estatut d'Autonomia de l'any 32. I aquest Estatut d'Autonomia de l'any 32 que es restableix a l'any 79 és el que avui retallat està en vigor. És a dir que si hi ha Parlament de Catalunya, si hi ha polítics catalans amb un bon sou i si hi ha govern de la Generalitat de Catalunya és perquè un senyor va sortir al balcó del Palau de la Generalitat i va fer un acte d'unilateralitat, va passar per davant de la legislació espanyola i va proclamar la República Catalana. I d'això viu encara els polítics catalans d'avui, que no han fet res més. Des del punt de vista institucional no hi ha un sol avenç més enllà del que en el seu moment es va fer amb aquest gest d'unilateralitat. Volia començar per aquí perquè és evident que quan plantegem qualsevol cosa prèvia a la independència no és res més que postergar la independència. Quan plantegem estructures d'estat prèvies a la independència és postergar la independència. Quan plantegem 18 mesos abans de la independència, són 18 mesos abans de la independència. Quan plantegem un procés constitucional abans de la independència, és postergar la independència. I quan plantegem que ha d'haver-hi un referèndum, no es parla si ha de ser acordat o no amb l'estat espanyol, és postergar la independència a elements previs que defugen de l'element clau i determinant de com es fa la independència, que és fer-la. I fent-la un dia amb determinació i amb valentia. Dit això, a més és un error estratègic postergar la independència. Podria haver-hi alguna estratègia que digués, escolta'm, doncs guanyem un cert temps o fem... No, és un error estratègic. En aquests moments el temps ens va en contra. A mesura que va passant el temps, el moment dolç de quan això s'havia de fer, després de les grans manifestacions del 2012, del 2013, la Via Catalana, la V baixa, aquell moment dolç, a mesura que va passant el temps, anem perdent posicions. Posicions que les va aprofitant l'estat espanyol per intentar vendre el seu canvi lampedusià, que és que no canvia res, però que sembla que canvia tot. I d'aquesta manera estan potenciant aquesta nova Espanya, aquestes noves formacions polítiques, com el Felipe dels anys 80 o com el Suárez dels anys 70, és a dir, Espanya torna a intentar vendre una nova imatge per fer durar, per mantenir la gallina als ous d'or durant un temps més al corral. I ara, que en aquest segle XXI comença, apareixen els dos nous personatges que han de fer veure que Espanya canvia perquè no canvia absolutament res. I aquests dos nous personatges que ara venen seran pitjors que els que encara hi són. Pitjors.
pitjors. I us donaré les raons del per què. L'un és l'Albert, vell conegut nostre, no tan vell conegut a Espanya, però vell conegut nostre, l'Albert. L'Albert el primer que farà, si arriba a ser president de l'estat espanyol, és fer-se perdonar, que es diu Albert. És fer tot el possible perquè no es noti gens, però gens que és català. I per tant serà més reaccionari i més agressiu i buscarà la complicitat dels poders fàctics de l'estat espanyol sent més reaccionari i més agressiu contra Catalunya. I aquest és els ciutadans que ens ve si arriben a la presidència de l'estat espanyol. Ja li van recordar Andalusia. Allò que va ser una declaració malafortunada en campanya electoral, però fixeu-vos que responia al pensament de fons, al pensament íntim que té aquesta Espanya conservadora i progressista. I l'altre és el Pablo. Clar, el Pablo, que potser no és tan reaccionari com l'Albert, però clar, està fent moltes promeses. Està fent moltes promeses. I les promeses valen molts diners. I les promeses, quan les vulgui complir, que s'han de pagar i que valen molts diners, a que no sabeu quina idea brillant se li acudirà per aconseguir aquests diners al senyor Pablo Iglesias? Doncs la mateixa que els ha acudit a tots els presidents de l'estat espanyol en els últims 300 anys. És mantenir l'espoli fiscal als països catalans perquè d'alguna manera s'han de pagar aquestes promeses i els diners hauran de sortir d'alguna banda. Per tant, ja veieu que des d'una perspectiva o des d'una altra la situació quedarà absolutament igual. En el millor dels casos, si no pitjor, perquè els uns es voldran fer perdonar el seu origen català i els altres tindran moltes promeses a pagar i a intentar visualitzar-se des d'una altra perspectiva socioeconòmica. I qui pagarà els plats trencats? Com sempre, Catalunya i els països catalans. I bé, és evident que tornarà a haver-hi altres onades independentistes, i seran, òbviament, perquè tornarem a donar-nos-en que aquí no ha canviat absolutament res. Però si no fem ara la independència, perdrem uns moments dolços per haver-la fet. I això implicarà més emigració de joves catalans que hauran d'anar a treballar a l'estranger perquè aquí no troben feina. Això implicarà mantenir una batalla política i una lluita política que evidentment és incansable, però que ens agradaria ja arribar en els seus moments culminants, en els seus moments definitius, i ens obligarà a mantenir un tensionament intern del poble català que ens agradaria haver resolt ja en aquests moments. Per això nosaltres volem fer algunes aportacions i volem parlar d'aquest full de ruta per la independència que s'està plantejant. En primer lloc, li reconeixem un element positiu. Nosaltres també volem veure aspectes positius i és el fet que explícitament s'assumeix l'objectiu d'independència. Això, clar, pels qui ja fa molts anys que estem en la matèria no és cap novetat, però sí que per part d'algunes formacions polítiques fins ara no havien assumit explícitament l'objectiu d'independència política, encara parlaven d'estat o d'estat propi, d'elements encara ambigus. Per tant, l'objectiu de la independència ja hi és. Ara, us podeu imaginar que amb això no n'hi ha prou, perquè amb l'objectiu de la independència poden passar 300 anys més sense aconseguir la independència, ara és l'objectiu. Per tant, hem de passar de la definició dels objectius, que són lloables i són necessaris, a la implementació de com s'assoleixen aquests objectius. I volem fer propostes perquè, com els mateixos actors que l'han fet públic han esmentat, és un preacord. S'ha presentat com un preacord per part de l'Assemblea de Municipis per la Independència, Òmnium Cultural, l'ANC, Esquerra Republicana i Convergència i Unió. I en tant que preacord no és acord i per tant està subjecte a l'aportació al debat públic, està subjecte a l'aportació d'idees i està subjecte per la seva pròpia naturalesa de preacord a que els mateixos que l'han plantejat siguin capaços de ser flexibles i siguin capaços d'incorporar nous elements que permetin ampliar aquest preacord. D'altra banda, el fet que no l'hagin signat ni Mas ni Junqueras és el que el defineix també en aquests termes de preacord, perquè evidentment l'acord sobre el full de ruta per la independència, un acord històric i transcendent, s'ha de suposar que serà signat pels màxims representants polítics d'aquestes organitzacions. Quin és l'element fonamental d'aquest acord, d'aquest preacord que en aquests moments s'ha fet públic? És que es planteja un procés constitucional posterior a les eleccions del 27 de setembre, és a dir, un procés de redacció d'aquesta Constitució, i finalment un referèndum sobre aquesta Constitució
previ, un referèndum que hauria de donar un resultat previ a la proclamació d'independència posterior. I aquí és on nosaltres ens associeixen alguns dubtes, algunes consideracions que volem fer en relació a l'ordre d'aquests factors i a la naturalesa d'aquests factors. En primer lloc és que si el 27 de setembre són unes eleccions que se li han donat un caràcter plebiscitari, és a dir, unes eleccions on es pretén obtenir un resultat inequívoc en favor de la independència, és precisament, i els mateixos convocants així ho esmenten, perquè el referèndum que estava previst per al 9 de novembre no es va fer perquè l'estat espanyol el va prohibir, es va acatar aquesta prohibició i aquest referèndum no es va fer i es va substituir per un procés participatiu que els mateixos convocants no l'assumeixen com a definitori de l'opinió del poble català i per tant es convoquen unes eleccions el 27 de setembre plebiscitàries per conèixer quina és la decisió dels catalans en relació a la independència. Aquest és l'esquema. Per tant, no entenem com es torna a plantejar en el full de ruta que s'ha de convocar un nou referèndum previ a poder proclamar la independència. Quan Espanya el tornarà a prohibir. Llavors, quan arribem a la convocatòria de referèndum i Espanya digui no, ja sigui l'Albert, ja sigui el Pablo, ja sigui el Mariano, ja sigui el Pedro, o sigui, quan diguin no, llavors què passa? Aquest full de ruta hauria d'incorporar què passa. És a dir, no podem anar a unes eleccions anomenades plebiscitàries sense saber què passa. 18 mesos després, si allò que ha de passar és el mateix que ja va passar el 9 de novembre i que es va impedir i ens ha portat unes eleccions plebiscitàries, perquè llavors la lògica ens hauria de fer pensar que es tornaran a convocar unes noves eleccions plebiscitàries, replebiscitàries, quan aquest referèndum es prohibeixi, cosa que ens portaria a un bucle infinit. Per tant, és un tema que a nosaltres ens preocupa i que s'ha de definir amb claredat. Per això nosaltres el que diem és, escolteu, abans de decidir com amoblem la casa i abans de decidir com la arreglem, aquesta casa, primer hem de tenir la casa. Per tant, abans de definir com establim un model constitucional, abans de definir com fem una Constitució, escolta, primer tinguem la casa, primer fem la independència, primer fem la declaració unilateral d'independència i ja com a estat independent obrim el procés constituent. Així és com ho va fer els que van fer la primera Constitució del món, els Estats Units, evidentment primer fan la declaració d'independència dels Estats Units i posteriorment fan la Constitució. Així ho van fer els espanyols. Primer declaren la independència de l'imperi napoleònic i després fan la Constitució de Cadis. Oi que no van fer primer la Constitució de Cadis i després van declarar la independència? No, primer es declara la independència. Bé, així ho ha fet tothom. Així ho ha fet absolutament tothom, perquè és el normal. Primer fas la independència i després fas el procés constituent. I per què primer ho fa així tothom? Doncs perquè té una lògica democràtica que és definitiva. Fixeu-vos en el següent. Aquí diuen les enquestes que estem en el 50, el 55 o el 60% d'independentistes. O el 70 o el 80, m'és igual. O sigui, en el nivell en el que estiguéssim. Si abans de fer la independència, que és el que ens uneix a tots aquests independentistes, ens comencem a discutir sobre quin tipus de model de país farem després de la independència, doncs ja ens estem fracturant internament. Perquè, escolteu, uns voldran incorporar exèrcit, altres voldran incorporar no exèrcit, altres voldran incorporar que el dret a una salut pública és universal i ha de ser gratuïta, altres tindran una posició liberal, altres voldran que a les escoles només es doni subvenció si són mixtes, altres voldran mantenir separació a les escoles. És a dir, anem cap a una diatriba i una discussió de 18 mesos entre nosaltres, perquè els que no són independentistes no participaran d'aquest debat. Els que no són independentistes passaran olímpicament d'aquesta entelèquia, d'aquesta discussió abstracta sobre una Constitució que no tenim i que a més es deixa per a l'aprovació en un referèndum que ens prohibiran i per tant estarem aquí discutint el sexe dels àngels quan encara ni tan sols tenim a l'Estat, la casa, a partir de la qual hem de discutir com la moblem. Això per una banda, és a dir, ens sembla que l'independentisme, si alguna cosa ha de fer és anar tot junt fins a la independència. A partir d'aquí ens discutirem del model constitucional, tenint en compte més que les majories en aquests moments no van absolutament folgades. Potser fa un temps anàvem més folgats, però les recents enquestes ens diuen que la cosa ja va més justa. Escolta, doncs no fem elements que ens divideixin. I la segona, i us diria encara més important per mi,
Escolteu, en la Constitució i en el debat constitucional hi ha de participar tothom. Hi han de participar tots els catalans, hagin o no hagin estat d'acord amb la independència. Una vegada aquest país sigui independent, aquest país el farem entre tots. I per tant, en el debat sobre quina Constitució ha de tenir aquest país hi ha de participar tots els representants polítics del poble català i tot el poble català en el seu conjunt a través dels mecanismes que establim. Per tant, no podem fer una Constitució entre nosaltres. No podem fer una Constitució entre els independentistes, suposant que els independentistes estiguem tots d'acord amb el model de Constitució. Què passa? Que el 40% o el 30% dels ciutadans catalans no formen part de discutir o de pensar com ha de ser el país en el qual ells continuaran vivint, encara que hagin votat no a la independència. Això no té ni cap ni peus. Aquí es fa la independència i un cop s'ha pres aquesta decisió, la Constitució la fem entre tots. Per què? Perquè és el principal element cohesionador que ha de tornar a ajuntar el país i ha de continuar garantint que som un sol poble. És més, succeirà a través d'aquest procediment que acabarà havent-hi persones que estan d'acord amb la independència, no estaran d'acord amb la Constitució que finalment acabi sortint consensuada per als elements que siguin, i hi haurà gent que no ha votat la independència però que en canvi estarà d'acord amb la Constitució perquè atès que ja és un fet consumat que tenim la independència i formant part del debat normal institucional del país hi participaran, el consensuaran i podran estar d'acord. Per tant, fer primer una Constitució abans de fer la independència o vincular una Constitució concreta amb un text concret a la independència no passarà els filtres democràtics des del punt de vista internacional, no els passarà, serà el primer que ens diran. Escolteu, hi ha un 40% de la gent que no està participant d'això que esteu fent, i és més, entre els que esteu fent, entenem que aquesta qüestió s'hauria de concretar. Què és el que plantegem nosaltres? Doncs una cosa molt senzilla. Passades les properes eleccions del 27 de setembre, i havent-se aconseguit una majoria parlamentària, que si anem amb un programa clar i ambiciós s'assolirà, és a dir, si anem a un programa que engresqui sense dubtes i a per totes s'assolirà, definir en els següents mesos la data en la qual es declararà unilateralment la independència. I això es fa públic al món. I en aquests mesos, fins a la declaració unilateral d'independència, es negocia el reconeixement internacional a aquesta declaració unilateral d'independència. I amb qui es negocia? Doncs es negocia amb els que manen. Es negocia amb els que manen. No només i no principalment amb la Unió Europea, amb els que manen. I això vol dir el Consell de Seguretat de Nacions Unides, que són els que manen en el món. I aquí estic parlant dels Estats Units, estem parlant d'Anglaterra, estem parlant de França, estem parlant de Rússia, estem parlant de Xina. Es negocia amb els que manen. I jo us asseguro que si un d'aquests que manen s'avenen a la negociació i s'hi avindran si ens veuen determinats, no us preocupeu per continuar a la Unió Europea. No us preocupeu, si el Tsipras se'n va anar a parlar un dia amb el Putin i l'endemà ja li havien arreglat tots els préstecs que feien necessaris. No us preocupeu. Si és un tigre de paper, això de la Unió Europea. Això de la Unió Europea prou merders té com perquè la cosa no sigui el més estable i el més raonable possible. Per això hem d'anar a totes, hi ha una negociació seriosa amb els que manen, amb els països que manen. Evidentment, quina és la prioritat estratègica a l'hora d'establir aliances? Doncs amb els països del nostre entorn, amb els països de l'Europa democràtica. Ara, el que no farem és actuar com a babaus, i el que no farem és no utilitzar tota l'estratègia i totes les capacitats que tinguem de negociació amb tot el món, amb una negociació oberta i estatal, és a dir, amb diferents estats dels que manen en el món. I la Unió Europea no tingueu cap dubte que llavors és quan hi serem. Ara, si comencem a dir-li Unió Europea, mira, només si m'assegures per escrit, prèviament a la independència, que continuaré formant part de la Unió Europea, faré la independència. Doncs et diran, doncs no t'ho firmo. Fora el problema. Era com quan li dèiem, Mariano Rajoy, si em deixes fer un referèndum sobre la independència, el faré, i si no, no. Diu, doncs no et deixo. Llàstima. Hem de seguir negociant amb l'estat espanyol. Clar, quan es plantegen negociacions amb aquests termes, doncs passa el que passa. Bé, aquest full de ruta, per part nostra el que farem és fer una proposta d'incorporació de la DUI en els primers mesos de la propera legislatura, l'enviarem a tots els seus signants o presignants i mirarem d'establir un diàleg per tal que això pugui ser. Pel que estem veient, doncs podrem fer una pinça, és a dir, els de reagrupament apretaran des de dins, que ells ja hi són, i nosaltres apretarem
des de fora per poder-hi ser amb unes condicions com les que aquí estem plantejant, que a més són condicions lògiques i ja no són nostres. A més plantejarem que el que defensem és la posició del Consell per a la Transició Nacional, que precisament defensa això. Els pobles del Consell de la Transició Nacional li han fet sempre tot el contrari al que ells proposaven. Pobres amb això no han tingut massa fortuna. Nosaltres hem de fer que aquells elements positius del Consell Assessor de la Transició Nacional s'esdevinguin. I parlo d'això perquè la pregunta del procés participatiu era precisament la que el Consell Assessor per a la Transició Nacional va dir que no s'havia de fer, que eren preguntes paraigües, preguntes fraccionades, i l'esquema de primer dur i després Constitució és precisament el que el Consell Assessor de la Transició Nacional ha fet. I a més perquè si no ens podem trobar amb elements sorprenents i paradoxals. L'altre dia veu escoltar com els d'Unió Democràtica de Catalunya deien que en el seu full de ruta hi havia 3 línies vermelles. És a dir, 3 línies vermelles que no es podien traspassar. L'una era que no a la declaració unilateral d'independència, l'altra era que no a que hi hagi riscos de deixar de formar part de la Unió Europea i l'altra era que el referèndum ha de ser pactat amb l'estat espanyol. Doncs ja poden firmar el full de ruta. És així. És que pot passar que el signin perquè es compleixen aquestes 3 condicions. No s'estableix la declaració unilateral d'independència, no s'especifica la naturalesa del referèndum, que queda en el full de ruta explicitat que es farà un referèndum, però no s'explicita com ni de quina manera, i de la Unió Europea tampoc se'n fa cap referència. Per tant, Unió Democràtica de Catalunya pot signar-lo. És més, últimament ja s'estan mostrant amb formulacions genials, com del tipus, nosaltres som confederals, però clar, per aconseguir la confederació primer hem de ser independents. No l'heu sentit aquesta? Cap problema, firmem un full de ruta per ser independents per després confederar-nos. No només això, és que ja la més genial de totes és que estan d'acord amb la declaració unilateral d'independència acordada amb l'estat espanyol. Cap problema. Si no som seriosos i formals, Catalunya pot caure amb la caricatura i la política catalana pot caure amb la caricatura de que els personatges caricaturescos que formen part de la política catalana, alguns personatges caricaturescos que formen part de la política catalana, agafin els conceptes i comencin a fer jocs de malabarisme. Per tant, el paper de Solidaritat Catalana intentarem que sigui un paper honest, un paper de propostes clares, que aquelles propostes signifiquin el que aquestes propostes volen dir. I quan parlem de declaració unilateral d'independència, nosaltres agafem l'excepció del Tribunal Internacional de Nacions Unides, del Tribunal de l'Haia, que parla en les seves resolucions que les declaracions d'independència no són contràries al dret internacional. I quan es refereixen a declaracions d'independència, es refereixen al moment concret on es fa efectiva la independència i on un estat agafa el control del territori i de la població i dels recursos públics, evidentment avalat per un mecanisme i un procediment democràtic que el legitimi a fer això. És a dir, nosaltres no estem plantejant altra cosa que a través de la democràcia i a través dels mecanismes de legitimació democràtica s'habiliti a un poder públic a agafar el control dels recursos i les finances públiques, del territori i de les institucions. Repeteixo, avalat des d'una legitimació democràtica. La unilateralitat, per tant, és l'element central. I en aquest sentit, permeteu-m'ho dir, no hi veig contradiccions entre declaració unilateral d'independència, que és el que podem fer el 27 de setembre, com referèndum unilateral, que és el que volíem fer el 9 de novembre. No passa res. És a dir, del que es tracta és d'assumir a la primera oportunitat que tinguem exercir la unilateralitat per assolir la independència. La unilateralitat té 2 vies legítimes des del punt de vista internacional. Tant el referèndum unilateral com la declaració unilateral. Per tant, ara el 27 de setembre tenim l'opció de tirar endavant amb una declaració unilateral d'independència. Si passat el 27 de setembre no fan la declaració unilateral d'independència i alguns hi escolteu, doncs anem a fer un referèndum unilateral d'independència, doncs també li donarem suport. És l'altra via que accepta el dret internacional. Nosaltres aquí no agafem una posició dogmàtica, agafem la posició que a cada moment concret ens faciliti accedir a la independència de la forma més ràpida i efectiva. I de la mateixa manera que
defensàvem el referèndum unilateral perquè si el 9 de novembre es anava a fer un referèndum unilateral era la via més ràpida i efectiva per assolir la independència en aquell moment. Si ara tenim eleccions dites plebiscitàries el 27 de setembre, agafem la via de la declaració unilateral d'independència perquè és la via més efectiva i més ràpida per aconseguir la independència. I aquest és el nostre plantejament. Unilateralitat, independència i procés constitucional. Per tant, es digui DUI o es digui RUI, és que sona malament això de RUI, el referèndum unilateral d'independència, doncs nosaltres ho tirarem endavant. Aquesta és la proposta que farem, arribar, com us dic, en aquests propers dies, als actors polítics implicats, els demanarem de formar part de les reunions que s'estableixin i esperem que realment hi hagi una obertura i un procés formal i seriós de diàleg i d'establiment i especificació d'aquest full de ruta. Si és així, doncs nosaltres hi serem i com a Solidaritat Catalana per la Independència continuarem sent lleials i honestos als nostres principis fundacionals i a l'activitat que política fins ara hem estat portant a terme. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure.